Hola, nois i noies. Estic fent una prova a veure què tal. Com us vaig comentar, miraríem de fer exercicis extras, jo els enregistraria i us els pujaria perquè vosaltres els poguéssiu consultar en qualsevol moment. I avui començarem aquesta sessió. Canvio de pantalla i començarem amb un exercici de cant gravitatori, d'acord, que tindreu a la pantalla. Molt bé, aquí tenim l'exercici amb què ens enfrontarem. És un exercici del llibre, diria, del llibre de McGraw-Hill. El que passa és que l'he agafat d'un altre lloc i potser no encaixa la numeració. Simplement l'hem de buscar. Vale? Ens diu, la distància mitjana del planeta Júpiter al Sol és de 5,203 vegades la distància mitjana de la Terra al Sol. La massa de Júpiter és 317,8 vegades la massa de la Terra. I té un radi que és 10,52 vegades el radi terrestre. Suposem que les òrbites dels planetes que giren al voltant del Sol són circulars. Calculeu la durada de l'any de Júpiter, és a dir, el temps que triga Júpiter en fer una volta a l'entorn del Sol, i la velocitat d'escapament a la superfície de Júpiter. I com a dades ens donen només el radi de la Terra i la intensitat de camp gravitatori. Ens donen una intensitat de camp gravitatori de 9,80. Si ens passa això en un examen de selectivitat, que tinguem clar que llavors hem de fer servir el 9,80. Vale? Molt bé, vaig a moure l'exercici, ens el posarem aquí al costat i anem a començar l'exercici. Molt bé, comencem. Aquí tenim una sèrie de dades que ens donen de Júpiter, però totes elles respecte de la Terra. D'acord? Em donen que el radi de l'òrbita de Júpiter és 5,203 vegades el radi de l'òrbita de la Terra. D'acord? També em diuen que la massa de Júpiter és 317,8 vegades la massa de la Terra. I per últim em diuen que el radi li posarem Júpiter així, en minúscula, el radi de Júpiter és de 10,52 vegades el radi de la Terra. I els minúscules seran els dels planetes i els majúscules. Els majúscules són els de respecte de l'òrbita, correcte? Respecte de l'òrbita. Com a dada, només ens donen el radi de la Terra i ens donen aquest, vale? Com a dada, ells ens donen, aquí tenim, com a dada, el radi que nosaltres li direm T minúscula, és de 6.367 quilòmetres. Jo us dic de memòria els 6.370, doncs aquí ens ho ajusten més. Ho posarem en notació científica, 6,367 per 10 elevat a, són quilòmetres, ens falten 3 zeros pels metres i seran en total 6 zeros, per tant, a les 6 metres. I la G de 9,80 metres per segon al quadrat. Vale? Ens demanen la durada de l'any de Júpiter, és a dir, el temps que triga Júpiter a fer una volta a l'entorn. I com a dada ens donen la D. Això vol dir que volen, d'alguna manera, que utilitzem que la G, que és la G de la Terra, no ens oblidem, vale? Li posarem el 0 típic de la Terra, serà la G, massa de la Terra, dividit per radi de la Terra al quadrat. Fixeu-vos que la massa de la Terra l'he posat en majúscula, sí que la mantinc en majúscula, però el radi de la Terra sí que l'he posat en minúscula. I em diuen que aquest paquet de lletres val 9,80 metres partit per segon al quadrat. Això, aquest paquet de lletres, d'alguna manera l'haurem d'aïllar, vale, per poder calcular coses. Vale? Llavors, la durada de l'any ens demanen, és a dir, el període de Júpiter m'estan demanant. Si m'estan demanant període, hem de recordar que volen que anem cap a les forces, per tant m'apunto aquí, comencem amb la força gravitatòria del planeta Júpiter, vale? La força gravitatòria del planeta Júpiter amb el Sol, i per tant serà G. Aquí tinc un problema, em sembla. Bueno,
la durada de l'any de Júpiter al voltant del Sol. Per tant, això serà massa del Sol. El Sol el dibuixarem així, d'aquesta manera, d'acord? Massa de Júpiter. I tot això està dividit pel radi de l'òrbita de Júpiter al quadrat. Vale? I per un altre cantó aplicarem la força centrípeta, que serà la massa de Júpiter per l'acceleració centrípeta. L'acceleració centrípeta que necessitem és la de òmega al quadrat pel radi de l'òrbita de Júpiter, correcte? Per què la òmega? Perquè és la òmega la que està relacionada amb el període, que és 2pi f o 2pi dividit pel període. I per tant, al ficar això aquí dalt i després ho posem aquí, ja sabem moltes vegades que això ens quedarà 4pi al quadrat dividit pel període al quadrat i multiplicat pel radi de Júpiter. I aquí tenim les dues forces que hem d'igualar. I el tema està en la massa del Sol. A veure, deixeu-me pensar. Anem fent menys. Vaig a igualar G, la massa del Sol, la massa de Júpiter, dividit pel radi de l'òrbita de Júpiter al quadrat. Això ho hem d'igualar a la massa de Júpiter multiplicat per 4pi al quadrat dividit pel període al quadrat pel radi de Júpiter. D'acord? Llavors, canviarem de color, ho farem en vermell, per exemple, perquè ja sabem que la massa de l'objecte que gira, que en aquest cas és Júpiter, desapareix d'aquesta manera. Vale? I com que el demanant és el període, vaig a aïllar el període, correcte? Per tant, el període serà igual. El període que està aquí el passo a l'altre cantó multiplicant. I veig que el 4pi al quadrat, que és una constant, les altres lletres que m'interessa juntar com si fos una constant i que les passarem al denominador seran G i la massa del Sol. I al juntar tot els radis de Júpiter em queda el radi de Júpiter al cub i recordem que el període està al quadrat. De moment el posarem, vale? De moment el posarem. Llavors nosaltres trobaríem el període utilitzant aquesta fórmula. L'únic, ho tenim tot excepte la massa del Sol, que no me la donen. Així que hem de pensar com calcular la massa del Sol. Hi ha una altra cosa que podem utilitzar i és la mateixa idea però per la Terra. La mateixa idea però per la Terra. Això serà el període de Júpiter, per cert. Ho vaig a posar aquí, ho vaig a posar aquí i ho vaig a posar aquí. Si aquesta mateixa deducció la fem pel cas de la Terra, si la fem pel cas de la Terra, serà el període de la Terra al quadrat serà 4pi al quadrat dividit per G per la massa del Sol. Estic aplicant el mateix, és a dir, la Terra està gira voltant al voltant del Sol. El que passa és que, encara que no ens el donen, nosaltres tenim el període de la Terra, que és de 365 dies. D'acord? I aquí hauríem d'escriure el radi de la Terra al cub. Vale? I tenim aquestes dues equacions que ara podem comparar. Vale? I és el que anem a fer a continuació. D'acord? Què vols dir? Allò que m'agrada tant del divide i venceràs. Vale? Afegim una pàgina. Llavors, em quedarà que el període de Júpiter al quadrat dividit del període de la Terra al quadrat és igual a, i aquí tinc el 4pi al quadrat dividit per G massa del Sol dividit per 4pi al quadrat
dividit per G, massa del Sol, és exactament el mateix el que hi ha aquí, i aquí el que tindré és el radi de Júpiter al cub dividit pel radi de la Terra, del majúscula, al quadrat. Vaig a borrar un momentet d'aquestes dues, perquè és el radi de l'òrbita, el que estic utilitzant aquí, al cub. I al fer aquesta comparativa amb la Terra, i que nosaltres en sabem el nostre període de rotació, el que aconseguim és que tota aquesta constant, d'alguna manera, queda eliminada. I d'aquesta manera ens queda que el període de rotació de Júpiter al quadrat serà igual al radi de Júpiter al cub dividit del radi de la Terra, de les òrbites, al cub, multiplicat pel període de la Terra al quadrat. D'acord? I ara encara ens falta, ara sí que ens falta només una última cosa. Si tornem a la pàgina anterior, aquí recordem que el radi de Júpiter és 5,302 radis de la Terra. Doncs ara anem a aplicar això aquí. Llavors diem que el període de Júpiter al quadrat és igual. I ara aquí escrivim, en lloc del radi de Júpiter, obrim parèntesi i escriurem el 5,203. 5,203 vegades el radi terrestre, tot això està elevat al cub, i dividit pel radi terrestre al cub, i tot multiplicat pel període al quadrat. Al arreglar-ho, em queda 5,203 al cub pel radi de la Terra al cub, tot dividit pel radi, perdoneu, no, això no és el que volia fer, doncs ho borrarem, i seguim, dividit pel radi de la Terra al cub i multiplicat pel període de la Terra al quadrat. D'aquesta manera, ara podem eliminar una altra de les coses que hi ha per aquí, que és el radi de la Terra al cub, i ara ja ens queda només fer càlculs, si us hi fixeu. M'ha quedat que el període, i ara ja el que farem és ja... no he tret el color, perdoneu. El període de Júpiter serà l'arrel quadrada de 5,203 al cub multiplicat pel període de la Terra. I ens permetrem el luxe, com que només em queda en funció del període, de posar el valor en anys directament. Així que agafem la calculadora i fem l'arrel quadrada de 5,203 elevat al cub i tot multiplicat, si ho deixem així, si posem això seran anys, això dona 11,87 períodes terrestres, i els períodes terrestres són anys, d'acord? Per tant, això seran 11,87 anys terrestres. I ara el que farem és comprovar aquesta dada. Va comprovar aquesta dada, vaig a obrir i us ensenyaré, deixeu-me que porti la resposta. No tinc el solucionari, tinc la resposta, i ara l'hauríeu d'estar veient, d'acord? La solució és 11,87 anys, el teniu aquí, d'acord? Per tant, hem trobat la resposta correcta. I ara tornem aquí, ja hem acabat el primer apartat, anem a fer la segona pregunta després de tot això. La velocitat d'escapament a la superfície de Júpiter. La velocitat d'escapament. Ara anem a calcular la velocitat d'escapament de Júpiter. La velocitat d'escapament. Què era la velocitat d'escapament? La velocitat d'escapament és la velocitat que li haig de donar jo a un objecte perquè no torni a caure
a la superfície de la Terra. D'acord? Això és el que considerem que és la velocitat d'escapament. Això vol dir que l'hem d'enviar a un lloc, us vaig dir, l'hem d'enviar a un lloc on finalment la seva energia mecànica, l'energia mecànica sigui zero. Hem de fer que l'energia mecànica de l'objecte que volem enviar a l'infinit sigui de 0 joules. Això és el que volem, d'acord? Molt bé, sabem que l'energia mecànica és la suma de les energies cinètica més potencial. I aquesta suma volem que sigui 0, d'acord? Energia cinètica de l'objecte. Estic parlant d'un objecte, de massa m, que no coneguem. D'acord? Doncs aquest tindrà, li hem de donar una energia cinètica. Quina? Un mig d'aquesta massa que estic dient per la velocitat que li volem donar al quadrat. Aquesta serà l'energia cinètica que tindrà i ara li sumem l'energia potencial que tingui. Quina serà l'energia potencial? Doncs serà menys g, l'energia potencial a la superfície de Júpiter, per tant aquí hem de posar la massa de Júpiter, la massa de l'objecte que tenim a la superfície de Júpiter i aquí el radi de Júpiter. I aquí posem el radi minúscul, vale? Perquè és el radi de Júpiter el que ens interessa. I això ha de ser 0. Això ha de ser 0. D'acord? És a dir, un mig de la massa que vull expulsar de Júpiter per la velocitat d'escapament ha de ser igual a g, la massa de Júpiter, la massa d'aquest objecte que vull enviar a l'infinit, dividit pel radi de Júpiter. Aquesta és la idea. Llavors, aquí ja comencem a eliminar coses. La massa la podem eliminar i ara ja ens podem aïllar la velocitat. D'aquí podem aïllar la velocitat, d'acord? I serà. Si us hi fixeu, és l'arrel quadrada, aquesta ja la posarem directa. El 2 està dividint, passarà multiplicant, i serà l'arrel quadrada de 2 que multiplica a g per la massa de Júpiter dividit del radi de Júpiter, d'acord? Dividit del radi de Júpiter. I ara hem de veure quines són les dades que ens donen de tot això. Ens han donat el radi de la Terra, però no la massa de la Terra. Us en recordem? Si tornem enrere, veurem que de les dades tinc el radi petit el tinc aquí, vale? I el radi de la Terra me l'han donat. I la massa de Júpiter me l'han donat respecte de la massa de la Terra. El que passa és que la massa de la Terra no la coneixem. Vale? La massa de la Terra no la coneixem, però la podem aïllar aquí. Podem dir aquí que la massa de la Terra és igual a 9,8 multiplicat, massa de la Terra aquesta, vale? Multiplicat pel radi de la Terra al quadrat i dividit per g. Multiplicat pel radi de la Terra, la minúscula, al quadrat i dividit per la constant g. És una altra manera de veure-ho, d'acord? Doncs un cop tinc això, jo puc venir al nostre lloc. Recordem que m'estan dient que la massa de la Terra, hem dit que la massa de la Terra serà 9,8 multiplicat pel radi de la Terra en minúscula. El radi de la Terra al quadrat i dividit per g. Hem posat això, d'acord? Doncs anem a veure aquesta velocitat, què li podem fer. Ja poso aquí la ratlleta de divisió i ara aquí poso 2g que multiplica. La primera cosa és que hem d'escriure la massa de Júpiter en funció de la massa de la Terra. Venim aquí, la massa de Júpiter és 317,8 vegades la massa de la Terra. És 317,8 vegades la massa de la Terra. D'acord? I a sota és de dividir pel radi de Júpiter. Tornem enrere per buscar la dada. El radi de Júpiter és 10,52 al radi de la Terra. Vale? Per tant, aquí en el denominador escric 10,52 al radi de la Terra, en minúscula. Vale? I tot això és l'arrel quadrada. Molt bé, doncs seguim. Vale? Seguim. I ara vaig a substituir la massa de la Terra per això d'aquí. I tinc 2 per la lletra G, pel 317,8, i ara en lloc de la massa de la Terra escric
9,8, que multiplica el radi de la Terra al quadrat i dividit per G. I ara aquí ens queda el 10,52 pel radi de la Terra. I tot això, no ens oblidem, està dins d'una arrel. Molt bé. La primera cosa que veig que podem fer és que la constant tampoc la necessitem. Si se'n recordeu, encara que ens la sabem de memòria, no ens l'han donat com a dada en l'exercici. I sempre que la necessitem, ens la donaran com a dada. Si no ens l'han donat, vol dir que realment no la necessitem i estem veient que ens està desapareixent. D'acord? Però en un moment que tinguéssiu algun problema i la necessitéssiu escriure, escriviu, sabem que la constant gravitatòria G val 6,67 per 10 a la menys 11 i recordeu de posar les unitats, vale? Deduïu les unitats si fa falta, ara no me les recordo, les deduïm. Però, com podeu veure, no l'estem necessitant per res. Vale. En el moment en què G desapareix perquè aquesta està al denominador i aquesta està en el numerador del numerador, vale? Ja no queda denominador del numerador, valga la redundància. Llavors, en aquell moment, ara podem tatxar una altra cosa, si us hi fixeu, perquè tinc un radi de la Terra en el denominador i 2 en el numerador. Per tant, puc esborrar un dels de dalt amb el que tinc a baix. Vale? I per tant, finalment, aquesta velocitat m'ha quedat que val 2 per 317,8 per 9,8 pel radi de la Terra dividit per 10,52. I tot això a dins de l'arrel. Per tant, la velocitat d'escapament que estem buscant és 2 per 317,8 per 9,8 per, i ara aquí ja posarem el valor del radi. El valor del radi era de 6, perdoneu que he agafat malament el llapis, 3, 6, 7 per 10, he ficat el 0 abans del 10, per 10 elevat a 6. I tot això dividit per 10,52. I aquesta és la velocitat que em demanen. Així que agafem calculadora i anem a fer els càlculs. Arrel quadrada, fracció, 2 per 317,8 per 9,8 per 6,367 exponencial 6 i tot dividit per 10,52. I el resultat que ens dona, ara mirarem si és correcte, és de 61.399,46, que no ens fa falta, no? Metres partit per segon. Aquest és el resultat de la velocitat d'escapament que li hem de donar a un objecte a la superfície de Júpiter. És correcte, És correcte. Ara us els ensenyaré els resultats. Ens el donen en notació científica, això estaria bé posar-ho en notació científica, ho posarem nosaltres també, és 6,14 per 10 elevat a 4. Per 10 elevat a 4. Metres partit per segon. Aquí teniu els resultats. D'acord? Doncs d'aquesta manera es feia aquest exercici. Vaig ensenyar-vos també ara els resultats, que veiem que realment són aquests. Vale? Ai, que se m'encongeix. Ja els tenim aquí, com podeu veure. La solució eren 11,87 anys i la solució de la velocitat 6,14 per 10 elevat a 4 metres partit per segon. Per tant, hem fet bé els càlculs i fins aquí, vaig a posar aquesta, fins aquí aquest exercici que posava el número 41, el vaig trobar a internet. No, aquest és ara m'he recordat, d'un dossier, que si de cas ja us passaré, vale? D'un dossier molt interessant. És un examen de selectivitat, no sé de quin any, però això va sortir selectivitat.
i el posaré d'exercici si de cas i el podreu consultar en el vídeo per veure com es soluciona. Espero que us hagi agradat i que aquesta experiència la repetim alguna vegada més. Vinga, nois i noies, ens veiem!